I bé, estem contents que estiguis així amb nosaltres. Avui la conferència i el que va traslladar-nos és quina és la visió que té Esquerra Unida i Izquierda Unida al voltant del dret a decidir, com es veu no sols a Catalunya, que és on està el debat centrat, sinó també en el conjunt de l'Estat i què pensa Esquerra Unida al voltant d'aquest tema. Bé, anem a parlar sobre el tema del dret a decidir i anem a marcar una mica políticament quin paper juga avui aquest concepte de dret a decidir. No? Per la gent d'Esquerra Unida, el dret a decidir no només regula la relació entre els pobles i entre els territoris, sinó que en un moment de crisi nosaltres el volem fer servir perquè la gent ho decideixi tot. Per tant, que la gent pugui decidir d'alguna forma davant dels mercats, davant dels bancs, que la gent pugui decidir democràticament amb una participació democràtica molt més profunda i que la gent també pugui decidir, per exemple, entre monarquia i república i que pugui decidir també quina relació tenen els diferents pobles d'Espanya entre ells i quin projecte volem pel conjunt d'Espanya. No? Per tant, d'alguna forma, el dret a decidir és un principi democràtic d'empoderament de la gent en aquest moment de crisi i, per tant, nosaltres, repeteixo, no només la marquem amb el dret del poble de Catalunya, per exemple, que és el més famós ara, que vol decidir si vol ser independent o no d'Espanya. Nosaltres som federalistes i optem que per a l'exercir aquest dret a decidir la gent busqui un altre encaix, un encaix diferent amb el conjunt de pobles d'Espanya. No? Però sobretot que és un concepte de poder popular, és un concepte constituent perquè la gent se senti protagonista del seu futur i davant de la crisi el que no permeti és que uns pocs que van causar la crisi se'n surtin lliurement i que la majoria del poble pagui el pato. No? I per tant el dret a decidir és sobretot una eina de poder i una eina de participació democràtica. També va tenir històricament una burgesia industrial molt potent que li va donar una personalitat de creure's una ciutat important. Sí, l'estem fent a molts llocs. Ahir vaig estar al Pedreguer, a tota la Marina Alta, avui al Coi, i molta gent de fora de Catalunya, perquè ens entenguem, vol saber què està passant a Catalunya, quina és la proposta d'Esquerra Unida, i doncs l'estem repetint també fora de Catalunya, inclús a Madrid, no? Perquè la gent vol saber en quins paràmetres, perquè a vegades els mitjans només reflexen l'independentisme i el centralisme, però entremig hi ha molta gent que som federalistes, que volem decidir, que volem un projecte comú, però que volem canviar les coses i que som crítics amb com s'han fet les coses fins ara. No? I això ho estem explicant amb un tipus de xerrada que és la mateixa que donarem avui al COI organitzada per la gent d'Esquerra Unida. Sí, jo crec que és un lloc on tenim especial responsabilitat, no? He pogut veure la ciutat i també l'obra de govern de la gent d'Esquerra Unida, que és una referència cultural, jo crec que no només a la comarca, sinó fora d'aquí, i per tant, doncs, especialment em ve de gust poder explicar aquí a la gent d'Esquerra Unida i segur que això també arribarà a altra gent que no és d'Esquerra Unida i que també té dubtes i que també vol saber què està passant a Catalunya i què és això del dret a decidir.